Lliure Directe Ràdio Clara, i com cada dimecres el que anem a fer ara és començar l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Aquí ja tenim sí amb nosaltres. Bon dia. Hola, Totxa, bon dia. Bon dia. Avui, com podeu veure, estic ocupant el seient i el micro de José Ignacio Pastor, i al meu costat tampoc està Sergio Aires. S'han escaquetxat. Sí, t'anava a comentar que en Falles n'hi ha dos tipus de persones. Les que es queden a la ciutat, o bé perquè estimen la festa, són falleres o falleres, o perquè no els queda altra, i després estan els que fugissen, que en aquest cas és el que ha passat amb José Ignacio. Més de mig equip, més de mig equips en anar. Sí. I res, pues, especial Falles en aquest programa, i començant avui, a més, la gran setmana fallera, conduiré aquest programa dedicat a aquesta festa valenciana. A Manolo Tocha al control i al micro també, com ja hem saludat. Hola, Manolo. Muy buenas, una altra vegada. I també a dos convidats que tenim avui, que en seguida passaré a entrevistar-los, però ells són Carlos Jiménez. Hola. I Pep Romero. I hola, això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials. València Clara i Transparent. Bueno, pues Carlos Jiménez es responsable del Casal Fallero Moviment, un espai segur i divers amb la festa, i Pep Romero és de la Falla Arrancapins. Voldria parlar amb vosaltres primer de que em contareu quina història o com han sorgit aquestes dues comissions, molt diferents, però també diferent a lo que són les falles i els casals tradicionals. Per això vos he convidat als dos, perquè encara que treballeu en conceptes diferents, vos unís el que són diferents als casals tradicionals. Ahí sí que primer, Carlos, si vols contar-nos què és això del Casal Fallero Moviment. Sí, bueno, muchas gracias por la invitación. El Casal Fallero Moviment está aquí justo en la cafetería del Movim, donde yo soy responsable durante ya 2 años y medio de un concepto que son unos eventos semanales muy reconocidos en el mundo LGTB, que es Colors al Cercle, que lo dirijo y lo conduce la famosa drag Liz Dust. Y entonces, a raíz de esto, lo que hemos conseguido y la propuesta que yo quería hacer este año era hacer como un casal fallero en el mismo espacio, donde fuese seguro y diverso con la fiesta, ¿no? Hemos montado una falleta que hemos hecho de forma muy humilde entre muchos y muchas. Y en fin, lo que hemos hecho al final ha sido coger varios eventos, como por ejemplo la semana pasada hicimos unos eventos LGTBI, donde trajimos a Raúl Puerta, el primer fallero mayor en Valencia, ¿no?, que ha sido muy, muy entrevistado últimamente. Hablamos también con la Falla Paeter, que estamos haciendo un proyecto muy, muy chulo en lo LGTB. Y el viernes pasado hicimos como una super fiesta de planta, donde el Lead Dust era una travesti fallera mayor, ¿no? Entonces me gustaba mucho ese concepto porque rompíamos muchas cosas en ese casal que podíamos hacer cosas que no podíamos hacer antes. Y como comentabas, eso es de la mà de Colors al Cercle, que también, bueno, yo a més de estar así, treballé en Calcicova, la coordinadora de associacions de VIH, que también hem anat ahí, ¿no? Un espai on es pot parlar de diversos temes y que es dona informació, jo crec, molt important en la diversitat sexual i la salut sexual també, i sí que també per això m'agradava tindre't així, no?, aquesta representació de la diversitat en el món de les falles també, que no sé si ha estat molt representat el que és el col·lectiu LGTB en aquest espai. A lo largo de la historia hemos podido ser representados, pero siempre de una forma como muy de burla, ¿no? Y es lo que estamos queriendo hacer, que ahora más tarde lo podemos hablar, en la Falla Paeter, que podemos conseguir hablar de las fallas, hablar de lo LGTB desde el respeto y desde la enseñanza. Dices lo de Calcicova y me ha salido una sonrisilla porque tengo esa espina todavía clavada, porque no hemos podido contar con ellos y con ellas en cuanto a asociación para hablar de la salud y seguridad sexual en Colors al Cercle, y yo aquí ya... Ya está la propuesta de que, por favor, que venga Calcicova. Ha pogut anar comitè, veritat? Comité, no sé si sí. L'AMDA...
Landa, sí, sí, por supuesto. Landa, pero ahí está la representación de Kalsikova. Ahora ya tiene que, la próxima temporada, que empezaremos en abril, tiene que venir. Vale, en abril, ya se ho apunten, ¿vale? Está así ya tancat. Y después estem també amb Pep, que la falla Rancapins té una trajectòria intermitent des de l'any 1908 i sense interrupcions des de 1986. No sé si aquestes dates són així o què em pots dir. Pues exactament no ho sé, però òbviament la interrupció de la Guerra Civil... Clar, per això és important parlar. La major part dels fallers o no deixaran d'existir o molts se van exiliar i els altres estaven callats. I després, no sé si algun any, si hi havia un any que ve i folló i no se planta falla i tal, però vamos, des de aleshores, el que dius tu, els anys 50, sí, per ahir, sí, interrompudament, ja portem 113 anys, no? Per sí. Ahí, sí. I com va néixer aquesta associació cultural? A veure, quan va néixer era una població d'extraradi, estava en el mig de lo que és l'Horta, però sí que hi havia com si fossin unes alqueries que estaven en el carrer d'Arrancapins, que és el que és Àngel Guimera ara, i després estaven les travessies d'Arrancapins, que la primera i segona, que eren eren Pintor Vilaprades i el carrer Joan Llorenç, i una anterior que era Palleter, que era també una travessia de Rancapins. Bé, doncs ahir era l'any 1908, per alguna raó doncs els veïns varen decidir que volien fer una falleta i la varen fer ben xula, però ben gran. Dóna la casualitat també que segurament entra una agència de fotògrafs o alguna cosa així, va distribuir entre la premsa de Madrid sobretot, i és una falla que va girar en mil puestos, la Gaceta Il·lustrada, en 4 o 5 diaris més, segurament per això, no és que hi havia ningú allí. Bé, la falla, per lo que jo estic així m'imagine, és per la trajectòria a partir dels anys 80, pues a partir dels anys 80, sabe, quan va morir el dictador, pues, en tot l'estat hi havia una explosió d'anès de llibertat i de canviar les coses, i és una cosa que nosaltres considerem també, que aleshores tindríem, pues, bona 20 anys tenim, i pues sí que, bé, sabe, que ahí tenia que entrar també. I veus el que va passar, realment agafaren la festa, l'analitzaren, la despullaren, la llevaren tota la caspa possible i se quedà en el que a partir dels anys 80 pues és una festa com era pràcticament, diguem-ne, l'essència, no? És com pràcticament, perquè l'any 1908 també n'hi havia alguns tics, sobretot de tipus masclista i això, que ara ja n'ha quedat depurant, no? I a partir dels anys 80 el que sí que vam fer pues, va ser evolucionar, fins ara, que tenim una revolució permanent. L'any 90 les xiques digueren que no volien ser falleres majors, s'acabava el càrrec, diguen que volien, si tenien algun càrrec com els de més, i a partir d'ahir... O sigui, la junta directiva, per així dir, però sense l'assemblea. L'assemblea, però sense una figura, no?, de fallera major o president, com ha estat... A veure, nosaltres el tema de la fallera major ja el tenim, a veure, està superat des de l'any 90, sí. Vull dir que no tenim una fallera major que vaig per ahir representar a ningú, perquè no representa a ningú. Tenim gent que treballa i gent que agafa responsabilitats, i són responsabilitats que tenen, punt. I ja està, no n'hi ha, punt. Disculpa, no, li anava a dir que m'ha agradat molt la puntualització que ha fet quan li ha dit junta directiva, no, assemblea. Assemblea. Sí. A veure, n'hi ha comissions, les comissions te trauen les coses i tal, però al final les decisions hagin importants, a veure, no on se compra la Coca-Cola, però les decisions importants són l'assemblea, sí. I això fa que s'impliqui més la gent, no? Este matí precisament ha vingut un xicón de legisladors valencians, no sé què, per al tema de la lleista que volen impulsar, bueno, que ja se va aprovar així, però en Madrid la tombaren ja ho diré, la llei de valenciana, lo del, sí, tema de recuperar el dret civil valencià. Dret civil, correcte. Dret civil valencià. I m'ha dit, a veure si podeu signar abans de les dues. Dic, a veure de les dues no. Esta vesprada vindrà molta gent, agafarem i diré, això què, signarem o no? I jo el signaré si l'assemblea diu que sí, que no, que hi ha problema, però...
no se toma ninguna decisió de quina importància, i sobretot en mitjans de comunicació, que la cosa està fina. I això. Bé, i això és la trajectòria. L'últim que normalment... els últims anys el que sí que estem fent és intentar fer teixit social al llarg del barri. Intentar integrar pues, les APs del Teodor Llorente, del Institut d'Abastos, les associacions de veïns que existeixen també, i alguns grups, per exemple, la Sant Joan de Déu, que és una casa d'acollida de gent sense sostre. Vam fer l'any passat una escena de la falla. Enguany participa en el programa El Peire, una casa d'acollida que es diu Aire, crec que sí. I participa en el que és el monument, no? El primer que varen fer va ser, com que la falla va sobre la llibertat, sí. Com que estem en any d'eleccions, la falla va sobre la llibertat i el més greu encara seria la pèrdua de llibertats. Segons com ixen les eleccions, pues, és possible que anem cap arrere. Aleshores, ja veureu, si, bueno, suposo que l'han enviat ja, és l'Estatua de la Llibertat, sí. I el que és el pedestal també de l'Estatua de la Llibertat, i l'Estatua de la Llibertat està pues, envoltant-se de sacs terrers. Vull dir, d'alguna manera volem protegir això que tenim. Encara que la llibertat, com veureu també si veniu, és la grandària és molt xicoteta, perquè les llibertats tampoc són tantes les que hem aconseguit, no? I encara així poden estar amenaçades. Exactament. I el que estem fent és protegir aquesta llibertat en sacs terrers. Totes les figures que diuen que són els bons que aniran per baix també portaran un sac que el porten per a protegir-la. I els dolents, que van de blau, són els que aniran explicant què és el que passaria. La falla es diu passaran en interrogant, sí. I van, anem explicant què és el que passaria si aquesta gent arriba a guanyar les eleccions, no? I la falla del Casal Fallero Moviment, quina temàtica té? Com s'ha fet i sa falla? Pues esta falla, en primer lugar, el Casal Fallero Moviment surge a raíz, como he comentado, de Colors al Cercle, y lo que queríamos conseguir era que pudiera venir un, sobre todo las personas LGTBI, pero evidentemente pues cualquier persona que sea respetuosa con la diversidad y con la igualdad, pues a tener un punto de encuentro. Al final lo que buscamos siempre son espacios seguros. Y Moviment pues es uno de ellos, ¿no? Y lo pudimos comprobar tanto el martes pasado como el viernes pasado, donde pues al final era un ambiente festivo y es lo que buscamos, nuestra relajación en espacios seguros, las personas LGTBI, y podíamos encontrar a gente de todo tipo y me parecía maravilloso, incluso luego Liz dando un discurso, dándole una banda. Al final no era nada oficial, evidentemente, pero eso, quieras que no, pues va dando visibilidad, ¿no? Y luego lo podemos volver a hacer este próximo viernes, que la quemaremos. Nos adelantamos a toda la planta como a la crema. Y en fin, luego lo que es el monumento de la falla, pues bueno, lo que te comentaba, ha sido idea mía, que yo soy auténtico fallero desde cuna. No sabemos en mi familia de dónde viene este amor, porque a nadie le gustan las fallas en mi familia, pero a mí sí. Y he sido, bueno, toda la gente que siempre le ha gustado mucho las fallas siempre ha hecho siempre algún tipo de manualidad, algún tipo de falla, y que bueno, pues ahora pues he podido tener la oportunidad de hacerla ahí, y que incluso hemos contado con incluso artistas falleros emergentes, como es Mon Perfil, que ya ha plantado años anteriores en fallas infantiles, y que lo hemos podido tener también ahí, y que son personas LGTB que bueno, que pueden hacer siempre lo que quieren. I has dit una paraula i jo m'he quedat en ella, que era oficial. Ninguna de les dues falles participa en el concurs de falles. Vull saber pues, el per què, no? Com sorgís aquesta decisió. Això és més llarg encara, això és abans del 90. A veure, decidirem que no participàvem, no, o sea, normalment no participem en els concursos de l'Ajuntament d'Alfallera, que no te puc dir quants n'hi ha, però a lo millor seria un treball bo que agafar i els contareu, perquè els últims crec que són de golf, i d'ací res segur que hi ha uno de hípica o algo. De golf? Sí, senyor. Concurs de golf. De golf.
Home, jo conec el concurs de parxís, del truc... Però, sí, això són però, els antics. Però de golf no, i dius, no bueno, al meu poble no han arribat. El de truc, doncs bueno, sí. El del truc s'apuntem. Sí, serà per a les dones, clar, una dona no va a jugar al truc. Bueno, on estamos? Però ja l'últim ja és el golf. Home, alguns sí que estan xulos, és de pilota i això... Bueno, però en general no, de la Junta del Falla no participa en cap concurs. El de falles, pues evident que nosaltres fem la falla fa 37 anys i ni tenim intenció de competir, tot el contrari, si poguérem cooperar seria molt millor. Vull dir, si poguérem fer, diguem-ne que entre diverses falles, una falla consensuada i una temàtica realment que fos una crítica real a lo que és la societat i sobretot a lo que és el poder, que és lo que sempre segur les falles, una crítica de vegades irritativa contra el poder, pues seria fantàstic. En lloc de fer tres o quatre falles, pues fer una ben xula i més gran. Bueno, tampoc fa falta que siga tan gran. Però no, considerava que no tenia ningú sentit. De fet, si alguna vegada ens han donat un premi sense voler, pues el tenim allí. Tampoc anem a lluir-lo, no? Sí que participem en altres, diguem-ne, certàmens que són, diguem-ne, on pensem que sí que n'hi ha que donar suport. Per exemple, el Caliu sí que participem. El Caliu és una, per si no el sap la gent que escolta, és una proposta de l'Ajuntament, no de la Junta d'Alfallera, per suportar, o sigui, que les falles, d'una manera, premien escenes o falles senceres que tracten un tema, temes d'igualtat, bueno, de llibertat, igualtat i fraternitat, no? I jo crec que ahí sí que hi ha que participar, perquè hi ha que donar suport i que la gent i les falles participen ahí. Si participen ahí vol dir que en alguna de les escenes de la falla almenys n'hi ha algo que, diguem-ne, està criticant la manca de tot això, sí. No? I després en el de llibrets, perquè considerem que, òbviament, pues, hi ha que recolzar la llengua, la nostra llengua, i parlar d'ella escrita, i és una manera de diguem-ne, que donar-li suport a això. I creieu que el món faller està evolucionant? Vull dir, és un món que sempre ha sigut molt tancat. Pues parlem de la, a lo millor, de jerarquies, també de la figura fallera major, president, ara com havia comentat Carlos, ja n'hi ha un faller major. No sé, a lo millor són coses que pareixen que no són massa importants, però sí, realment sí que marquen un abans i un després de que es vagin trencant els moldes i tot lo preestablert, no? Que se suposa que és l'estructura fallera. Com creieu que està avançant això? Realmente lo de Raúl Puerta, que es el primer, él lo dice mucho, es el primer faller mayor en Valencia, porque ya hay otro, no recuerdo en qué población, pero ya hay otro también faller mayor. Yo sí te lo digo sinceramente, yo pensaba que estaba mucho más cerrado de lo que creía, y no es así. Puedo encontrar que, mira, desde lo que son los artistas falleros, yo creo que son los grandes olvidados siempre en el mundo de las fallas, porque están haciendo el trabajo durante todo el año, que están la mayor, o sea, me sorprende mucho, pero creo que la mayor parte de los artistas falleros pertenecen al colectivo LGTBI, y que eso me parece muy bueno, y luego dentro del mundo de las fallas, lo que son los propios falleros y falleras, creo que hay mucho. De hecho, tengo una amiga que es lesbiana y que ahora es fallera mayor, y lo lleva mucho por bandera, quiero decir, porque no es mostrar a su pareja en las fotos oficiales, y creo que sí está avanzando, evidentemente. Y como decía nuestro compañero, hay una casposidad muy latente que no podemos reconocer lo que es la igualdad y la diversidad fallera, como en la falla King Kong, que salió hace una semana aproximadamente ese reportaje en Apunt, o en la de Payeter, que yo particularmente no las conocía porque era muy, muy joven, pero que la llamaban como la falla de los maricones, etcétera, que están como muy señalados. O incluso una jordana, que siempre ha tenido ese tinte como muy, muy diverso, muy, muy revolucionario. Entonces, yo creo, al menos, pero yo desde luego desde la parte joven, a mí me ha sorprendido a bien que las fallas sí que tienen esa revolución implícita, porque creo que al final las fallas las hacen las falleros y las falleras,
y que estamos dando visibilidad ya no al colectivo LGTB. Estoy hablando de un poco también de lo que es la figura de la mujer, que siempre la hemos tenido como desde el punto de vista un florero que no hace nada, que tal, que lo tiene ahí para fotografiar. Porque realmente quien prende la decisión pues es el presidente o la asamblea o junta directiva o como se vuelva a decir en cada casal, y sí que la figura de la fallera mayor era soles, pues bueno, va a las presentaciones, ¿no? Saluda a las tres comisiones convidades y siempre ha estado ahí. Y también, bueno, aparte de que ahora ni han fallers mayores, también ni han presidentes, que creo que también es muy destacable. Sí, porque... Eso es una otra historia, sí. Y no sí, sé. Eso es una torre que pone. Vull dir que en la falla arranca Pisperi siempre tiene que ver la primera presidenta de falla desde la República. Sí. La primera presidenta de falla que ve la ciudad de Valencia desde la República. Que en la República, fins i tot, ya había comisiones de dones. Había comisiones falleres, alguna de dones només. A ver, canvi. I si agafem i mirem, no sé si recordeu que vam fer una enquesta farà dos o tres anys. Bueno, en pandèmia igual són cinc. Que va ser molt moguda la cosa perquè la denunciaren a la esta de protecció de dades i van muntar un pifostio de categoria. ¿Por qué? Porque no interesaba lo que ella hicía en la encuesta. ¿En la encuesta qué hicía? Pues en la encuesta hicía que la mayor parte dels que van contestar a la encuesta tenían una ideología progresista. Estem parlant de fallers. Sí. ¿Cuál es el problema de eso? El lado oscuro de la falla, ¿qué es? De les falles. El lado oscuro es la Asamblea de Presidents. ¿Por qué? La Asamblea de Presidents está gent que está de president toda la vida, y si no está el compañero que después el pasa y después el van pasando el càrrec, sí. Y son la gent que determina, fan una junta directiva. Això, jo, perquè clar, nosaltres com estem en una altra òrbita diferent, tens que escoltar a la gent del treball, i això que és dictar, digui, hòstia, això... Pues la junta directiva de pren les decisions, li comunica o no a la resta de la gent què és el que se va a fer, punt. Clar, la gent que té una ideologia més progressista, què fa? Tu creus que algú que entra en una falla normalment per a divertir-se va a clavar-se en la batalla de tirar a este que està ahí per a canviar la falla i canviar les coses? No se clava ahí para hacer guerras de res. ¿Cuál es la diferencia de la falla nostra? Que nosotros ya está en dins. Y desde dins, los mateixos que eran fallers van a decir hasta aquí. Y cambiar en la historia. Es muy diferente. Pero voy a decir en eso, que en totes les falles, absolutamente totes, y a Chenque, té una otra mentalidad. Yo va a sugerir en unas jornadas que va a hacer en JJ Domini, en la falla de JJ Domini, que va a tener una iniciativa muy chula, que unas taules rodones sobre diferentes temas muy chules, va a sugerir que para acabar en això hi ha una forma muy sencilleta. Y la banda es barata. Cuando se tenga que prendre alguna decisión importante sobre falles, vot telemàtic. Tot faller, tota fallera, vota telemàticament i expressa la seva voluntat. No és un vot que va a través del seu president a l'Assemblea de Presidents, perquè això ni tan sols s'ha preguntat a la gent, de res. El president diu el que li dona la gana i que la seva falla diu això, i és mentida. Si agafarem cada faller i cada fallera, agafarem en el nostre codi... A veure, això ho fan partits polítics, i Podem, per exemple, ho fa, i no pot ser molt car si el fa Podem. Hòstia... Li dones un codi a cadascú, hi ha que votar. Per exemple, coses tan brutals com que el jurat de falles siga paritari. A veure, en la societat, en este moment, hi ha algun grup de gent, alguna persona que no pensa que el jurat hauria de ser paritari? Jo m'estranyaria molt que la major part de la societat diguera que això té que ser de Xina. Pues això, si el votes telemàticament, i si dia que sí, que és paritari, punto, s'ha acabat. Però se va votar en l'ambient que se va votar i va dir que no, en tot, o sigui, a Xina, que no, que tenia que ser més homes o dones, o que no, que en general no, i no tenia per què ser cremallera ni res per l'estil. Pues allí estem. Jo crec que seria una solució molt bona, perquè ahí començaríem a saber de què va la cosa i quina gent estan les falles i com se té que canviar això, no? I bueno, ahir li vaig deixar, estava el que el dia 20 serà el regidor de cultura, li vaig dir això, i segurament de moment l'han posat en el programa de electoral, ja veurem, ja passa la cosa, no? Però vull dir, sí, hi ha iniciatives, hi ha gent que fa altres coses, la zona esta de Borrull, Lepanto, estèticament l'han renovat, però vull dir, a mi el tema este del fallero major, pues,
si no vull fallar a major, és això que diu, tu creus en Déu, en el dimoni, no crec en Déu, vaig a creure en el dimoni, no? Però a veure, són qüestions, pues, el xic l'haurà fet per això i la falla la suporta per això i per crear una... que es parle, no? Almenys que se parle. Nosaltres no pensem en Xina, però bueno, és una opció que bueno, la contemplem, és una iniciativa. Però sí que estèticament almenys sí que han hagut molts canvis també, i sobretot en falles infantils, que és el que deia Carlos, que molta gent renova. Els artistes fallers no van més enllà perquè no els deixen anar més enllà, perquè això són màquines de pensar. I no van més enllà ni tenen unes altres expressions perquè les comissions no veuen la falla, com els diuen ells. Aleshores, com no participen d'això, pues sempre vas retallar-li. Pues, i si tens dues opcions, pues sempre agafen una que és la que més. No s'arrisquen massa, no? Perquè al final de la història van en el tema dels premis, i com els premis van pues en un jurat que, jo que sé, van en la forma més tradicional, pues volen això. Vale? Però els artistes fallers són una canya. Hi ha gent que té molt, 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 molt bones idees, moltes, molt de bones idees. I estan en una crisi molt, molt important. També. Sobretot després de la pandèmia, no? Va ser un dels sectors sí. Que així a València més mal va fer. Sí, però erràticament també Galiana el que va fer és unes falles en setembre, que això és una puta merda. Les falles són per a tu reunir-te els amics i els companys i familiars que no veus probablement de tot l'any i passar-ho tot allí, te fas unes cerveses i tal, i te divertixes. I al llarg de l'any, almenys a la Falla Rancapins, se fan activitats, se fan tallers, se fan coses per a fer-te així de barri. No? Si tu fas unes falles la que no te pots reunir, en la excusa de que els fallers així no guanyen diners, que és mentida, no guanyaren diners perquè van a plantar una falla que ja havien cobrat i estava emmagatzemada o bé en la fira o bé en el port, tinguera que pagar el transport si no el paga la falla, d'eixa falla dur-la al puesto, contractar a gent per a que acabara perquè estaven deteriorades, o sigui, això als artistes fallers li va costar diners, o sigui, que això que ve als artistes fallers guanyen diners és mentida. L'únic que van aconseguir és que se cremarà aquesta falla. L'únic. I ahí Xina tindrà que fer una altra. Però ahí, en l'episodi este de setembre, va en perdre diners. De fet, nosaltres vam posar un no. La falla la teníem, la falla la teníem en el casal. I digueren sí. Que no la plantaven. I posaren un no. I en la ENA portava una vareta i Xina, un pal i una merda dalt. O sigui, i posava falles de setembre, és una merda punxant un pal. Perquè no estaven d'acord amb això. Ni en la música ni en res, ahí no guanya ningú diners. En el meu poble, això de Benetússer, no se varen fer, sinó que per a mi això és com no ho tinc ni present. I encara n'hi ha falles que contenen monuments que de 2021, perquè com eixes de setembre no es varen fer, ahir va ser com... I jo parlo, ui, no sé si aquest acte ho varen fer en 2019, 2020, jo porto un jaleo, que ara ja és com que l'any passat sí que foren les de març, ja en normalitat, esperar, crec. Igual, també, que són desgràcies també. Però no sé, jo tinc ahí un que no sé, el que tu parlaves, dius, en el Covid no sé si són 2 o 5 anys, perquè estic també marejada, dic, no sé. Ara ja pareix normal, però... 2 anys més, perquè clar. Sí, sí. Jo estic per llevar-me-los ja directament. Ah, pues no me parece un buen tracte. Per WhatsApp, digo, es de agradecer mucho el espíritu fallero de Arrancapins. Dice, son compañeras y compañeros muy accesibles y cercanos a que la población en general entienda y se implique en los temas y lenguaje que abordan en sus monumentos. Nos dice, felicitaciones a Pep, iremos a verla como desde hace muchos años. Y en Diguen también dice, al otro compañero joven del Movim, también su línea es igualmente necesaria e innovadora. En Diguen también per WhatsApp. Jo pel que estàveu parlant, una pregunta. Com veu que des de l'esquerra es tinga aquesta visió de falles que pareix ser que per a ser quan més d'esquerra tingues que ser, més tingues que rebutjar la festa de les falles. Ahí tindríem parlem també des del moviment llibertari, encara que últimament des de fa uns anys, no sé quan dir-vos, també s'està revitalitzant i existeix un moviment com el de les falles populars i combatives, no? Que estan tractant també de reivindicar aquestes festes. Ahí tindríem temita per a d'ací a la planta. O sigui,
Però és el que existís, això no, no ho hem negat. Nosaltres, no? De fet, vàrem fer una falla que era la Sagrada Família de l'Esquerra, que era el que és la part de dalt de la Sagrada Família, de la catedral d'esta de Barcelona. I ahir parlarem i donarem canya a tota l'esquerra. L'esquerra ha deixat absolutament el tema de les falles. La festa major de la ciutat l'ha deixat en mans de la reacció. Això és aixina. Fins a tal punt que Gloria Marcos me comentava una vegada que Gloria Marcos estava en el PC, aleshores, el Partit Comunista, sí. I tenien dos directrius que les venien de dalt. Partit Comunista, ja que entendre-lo també, sí. Ojo. No és el que és ara, però vamos, en aquella època estem parlant dels anys 70, molts 80. Dos directrius. No clavar-se en les falles, no entrar en les falles i no ballar boleros. Lo del bolero no me'l sabe explicar. És pa partir-se el cul. Però lo de les falles de Xina, o sigui, no tienes que entrar en les falles perquè se considera un territori que al llarg de lo que és la història de les falles l'havia colonitzat la reacció, el franquisme, havien clavat coses tan ectòpiques com una ofrena, havien fet d'una festa que és totalment pagana una festa religiosa i bueno, i això... I les directrius eren no entrar en les falles. Això va ser un error fonamental, perquè no estaríem on estem ara mateix. I així ha passat en el Partit Comunista, ha passat en el PSOE, i els que han vingut darrere també, els de Podem no saben ni qui... Bueno, la gent de Podem no sap ni qui dia la planta. O sigui, el de Podem és una cosa espectacular. Però és la mateixa filosofia, eh? O sigui, són gent tan blàdia... La cosa també va canviant. Per exemple, nosaltres enguany ha entrat un montó de gent molt jove, bueno, molt jove, si parla, podrien ser els meus fills, però vamos, no és que siguin, tinguin 14 anys, però vamos, gent molt jove que mai havia tingut contacte amb les falles. I què passa? Pues a força de vindre per la falla, a veure els concerts que se fan, les activitats i això, li va morar la idea i s'han anat a apuntar. De repente s'han apuntat 20, 22 o 25. I esta gent... clar, la filosofia és que agafa el que és el concepte de falla que tenim i que tenen davant en aquest concepte, incorporant tota la problemàtica que tenen, òbviament, incorporant també, perquè molta gent d'ells són també de LGTB i plus, que no sé. Q+, A más B, Z, tota la veritat. Bueno, però a veure, sabem de què estem parlant, no? I, bueno, i canviar, i anar canviant les coses, anar medint coses que nosaltres pues, per inèrcia no tenim. No tenim, a lo millor, aquesta sensibilitat, la gent que som més gran, i anar incorporant aquest tipus de persones. Probablement aquest serà el camí. És una falla com la nostra. El tema del tractament que s'ha fet de tot el tema del LGTBI, òbviament, ningú dels tres que esteu així havíeu nascut quan se tractava el tema del mariposón. És que n'hi ha moltes figures, eh? Sí. El tema de la figa i el pardal, això era recurrent, sí. O sigui, tots els anys s'estan en el mateix refrito i tal. El tractament que se feia a l'homosexualitat, aleshores, perquè el lesbianisme ni se parlava, yeah. Ni se parlava. Però el que era els gais, vamos, era una cosa terrorífica. Què passa ara? Càntics molt masclistes i homòfobs, no? Quan venia la banda a tocar a la falla, tenia absolutament prohibit el maricón que no vote, òbviament. Que ara, des de l'AMDA, el col·lectiu LGTB de València, es canta Borinot el que no vote, perquè com se sap que aquesta cançó es va tocar sí o sí... Perquè és que jo crec que és impossible llevar-la i han dit pues anem a ficar la paraula borinot. A mi també es va faltar respecte als borinots, hòstia, pobret. Però sí, vull dir, això sí que ha canviat. I ha canviat molt, eh? Ojo. Però per què ha canviat això? Per a mi, personalment, el major problema que té la humanitat és la ignorància. Si tu ignores, estàs fotut. Perquè eres manipulable sempre. Què passa? El 15% de la població no té una sexualitat oficial, vull dir, no és heterosexual. Això vol dir que en totes les falles, absolutament totes les falles, tots els partits polítics, tots els equips de lo que siga, n'hi ha un percentatge de gent que no és heterosexual. I aquesta gent que no és heterosexual està convivint en tu. I això fa que la tingues com a normal, entre cometes, no? Perquè la coneixes, ja no eres un ignorant respecte a aquestes persones. Aleshores, com al final veus que és una persona com tu,
incorpores esa carga, ¿no? Y ya no eres beligerant contra eso. A ver, que es reaccionari, vol reaccionari, pues no n'hi ha per on agafar-lo. Pues ja se morirà i el seu fill probablement seria millor. Però és un tema que ha canviat moltíssim, però molt. Aleshores, això sí que, a part, la societat també l'ha canviat, també ha canviat en aquest aspecte. I és un tema que sí que està, diguem-ne que això, ahir és un camí que està ja fet. Vull dir, ahir portem molt de camí. Ara, canviar altres coses en la festa, això és, o se fa com jo t'estic comentant, que és bo telemàtic i a tomar por saco, o si no, va ser molt difícil. ¿Y qué pensas tú de aquel camí? Me parece maravilloso, le vamos a llamar para que haga el pregón este año del orgullo. I també, bueno, parlant dels càntics, també, molt masclista, és la cançó esta de una guitarra pa no sé què i la xica pa lluir, no me'n recorde ara com és la cançó, la manta al coll, clar. També, sí. I penseu que se van a deixar de cantar? Mira, precisament... Perdona. Sí, sí, no. Precisament, la setmana passada vam fer el que nosaltres denominàvem el impuesto revolucionario, que era anar per la replegada, lo que se iba a hacer. El impuesto revolucionario, que això és un terme que ja no s'utilitza des de fa molts anys. I el que fem és anar i la gent que va allà, balls tradicionals, pues vaya, parem en els puestos de sí, lo que és la demarcació, no? No, i ballen de tot. Hi ha la... No sé si és el copeo de Ontinyent, no sé, però al final, a veure, nosaltres que estiguem ballant això, cantant això, que s'està cantant, això no és normal. I a veure, és un ball que té uns passos, té una música i tal, però la lletra... les mujeres d'hoy dia visten d'un modo que aunque no enseñen nada, lo enseñan todo. A veure... La Falla Recapins no pot eixir al carrer a ballar això i hi ha alguna persona que canti això. I el que està dient jo, a veure, canviem la lletra. Que això està fent-lo una xicona que és... Bueno, no me'n recordaré com es diu. Però està canviant les lletres. De, sí, sí. Perquè és necessari, això. És el que comentava jo quan se va fer la falla el 1908. Pues probablement totes aquestes coses eren la mar de normals, però això ja però no tot, és així. Tot evoluciona. Hi ha que anar canviant les lletres de les coses, perquè això sí. N'hi ha per on agafar-lo. Sobretot perquè són ritmes que mai van a deixar de sonar, i si podem, el que tu m'estàs dient d'esta xica, que ho no buscaré... No hauria de sonar. Claro, no hauria de la música, però en altra lletra. No? I me pareix molt guai la iniciativa, sí. Buscaré a veure si trobem... Teoria, no, perquè després hi ha que gravar-lo i tot, però veure, bueno. Ja tindria que haver un moviment d'això, diguem, a veure, repassem-nos un poquet, perquè clar, ja en lletres, però, igual que passen les cançons infantils, el verdugo Sancho Panza mata a su mujer perquè no li ha de diner per ir al cafè, a veure... Les sí. Cançons dels xiquets varen fer un article en el llibret que vas veure jo recopilant cançons i és que no n'hi ha ni una que se salve, eh? I tu te ho aprens de menuto de menuda i després pues ja, claro, cantes perquè te usas i arriba un moment no de la teva vida que dius, espera, que estic dient. Ni te ho qüestiones, com estàs dient. No te ho qüestiones. Sí, és una jo no havia pensat mai en les lletres. No, és que són cançons infantils. Collons, tu, cançons infantils. Se normalitza molt. És un sustracte ahí que te queda. Això és una brutalitat. Bueno, pues per anar acabant, pues voldria que acabareu de parlar dels actes que vos queden. Vosaltres ja vareu fer la planta, vos queda la crema, en què va consistir esa nit? Yo, mira, yo voy a aprovechar, porque es el tema de moviment es muy, muy especial, pero voy a tratar de hablar de forma muy resumida también de una falla, con todo lo que hemos hablado creo que es digna de mención lo que se va a pasar este año. Y es en Payeter, porque en Payeter, todo eso que hablamos de lo LGTB, de lo del PIU, todo eso, tenemos a un remate que es una drag queen. Por primera vez vamos a poner una travesti de remate gigante con todo lo que le cuelga abajo, que es pues su pene. Y que además abajo vamos a hacer por primera vez, no vamos a hacer una crítica social a nadie, sino que nos vamos a hacer un homenaje. Por primera vez en la historia de las fallas, y es hablar del LGTB y hablar por primera vez de la historia LGTB de Valencia, que creo que es importantísimo. Vamos a hablar desde las primeras asociaciones hasta la Margot, el Titi, Sareta Sareta y todas las transformistas que pasaron y vivieron aquí en Valencia. Homenajear a los activistas y a sitios y situaciones que marcaron antes y un después en el LGTB.
y que creo que va a dar muchísimo que hablar. Creo que ya es de las fallas más fotografiadas de este año, que es la falla de Liza y Empailleter. Y que os invito a todos y a todas a verlo a partir de mañana. Hoy vamos a acabar de plantarla porque va a ser un homenaje a lo LGTB. Mañana tendremos a Ribó, a Aitana Más, a Landa. Vamos a hacer una feria LGTB con más de 16 asociaciones y que venda toda la prensa de la comunidad valenciana y de nacional también. Y que creo que es importantísima esta labor, que por primera vez se haga una falla que va a dar mucho que hablar, tanto en lo bueno como en lo malo. Y también aprofitan que estás así, estás recuperando la historia LGTB de Valencia, ¿no? En para hacer un documental, ¿es? Uh-huh, sí, ¿o cómo ese, a qué proyecto? Es un documental que llevo 2 años haciéndolo. Tristemente podría haber sido estrenado ya, pero pasa. Siendo la izquierda o siendo la derecha, no hay financiación. O sea, lo LGTB siempre acaba siendo el último eslabón de la sociedad. No ha habido financiación como toca. Ha habido algo, pero no lo suficiente. Pero bueno, en cualquier caso, hemos tenido que trabajar gratis. Pero bueno, se ha recuperado la memoria por primera vez en la historia de Valencia y se va a hacer un documental. Es el primero que se hace donde se habla de una historia comprendida entre la transición hasta los años 2000, donde hablan referentes absolutos que se partieron la cara literalmente por nosotros y nosotras para que hoy caminemos más libres y que va a ser, creo que importantísimo, y será a las finales de este año cuando los tenemos. Que pues menos mal que ya que está y podrán ver ese treball. ¿Cree que tenemos una telefonada? Sí, buen día, buenos días. Hola, buenos días. Pues agradecer un montón esta visión de la fiesta, esta visión cultural, ideológica y de todo tipo que le estáis dando. Estáis dando un súper repaso. Y realmente a mí, yo me alegro porque el tema fallero, en mi opinión, y supongo que también lo van a compartir por lo que vais diciendo, ha degenerado muchísimo, ha perdido muchísimo. Y bueno, sobre todo el compañero este que es el que más conozco más tiempo, Pepe, ya Van Capín, pues todo el esfuerzo que habéis hecho, supongo que ya irá cuajando, pero va a costar, y por eso agradezco tanto que esta mañana estéis ahí en la radio como Radio Clara, dándole una vuelta al tema de las fallas, otra vuelta, porque a mí las fallas me gustaban un montón y realmente te cuesta mucho cogerle gusto al tema tal como está el tema. Y da gusto escucharlos, así que nada, pues simplemente llamado porque no quería guardármelo para mí, porque casi desde que empezaron estamos yendo y vemos la línea, y creo que esa línea es la válida, es la que aporta la cultura de verdad, la que no se cohíbe y la que ha de seguir. Nada, felicitaciones. Gracias, Eva. Muchas gracias. Salud. Muchas gracias. I res, pues ara anem amb Pep, que queda, quina és la programació, que mos vols dir. Sarau Drag, el dia 18, amb Pring Silver, Diane Hielo i Glamis, i després Assy Queen. Vull dir que part de la gent està cantant a nou, pues sí que digué, bueno, podríem fer una vesparadeta nit així, tal, pues cap problema. Ahí vindran i tal. Nosaltres mantenim el programa que tenim sempre, és pues el concertat serà Candela Road i Amazonians el dia 17 per la nit. Tenim també la del Correfoc, que serà el dia 16, els Dimonis de Massalfassar. Bueno, i per la nit els gaspatxos i les coses, tot això de menjar. Tot això de menjar. Amor Butano també vindrà a tocar una espadeta. Sí, quina programació, si és que la setmana problema, gran comença i el problema que tenim ja... és que el dia de neu, que com, clar, com som, ni Sant Josep ni Sant Res, és el dia de la Terra. El dia de la Terra, el que sí que volem és dur gent que aporta, bueno, fem una dansa nosaltres i després pues, portem a l'any de neu va importar la muxaranga a València, la jove, estiguen ahí fent unes figures molt xules, però no hi ha manera que vinga un grup de muxaranga el dia de neu de març. El tenen tots de festa, els cabrons.
I no n'hi ha manera. L'any passat estiguem a punt de dur als porros de silla, també, vull dir que és un dia que convidaríem a gent que vinguera de diferents grups de ball i coses de Xina i fer alguna... Però és molt difícil, l'inxe dia és realment difícil. I res, en guai, pues, farem una dansa i després farem una volteta pel barri, això. Molt bé, pues moltes gràcies per estar així. Per a mi ha sigut superinteressant descobrir aquestes dues iniciatives, una amb molta història i altra, espero també que amb molt de futur. I pues se vegem als carrers, als vostres casals, i fent falla, no?, d'una manera reivindicativa. Això és. Molt bé. Ara anem amb l'agenda. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del Ligo. L'agenda d'Acicom. Avui mateix, a les 6 de la vesprada al Centre Octubre, a Sicom organitza el Cineclub Acció Documental, amb projecció En lloc com a casa, un documental sobre corrupció en l'adopció internacional. El divendres 17 tindrem la crema de la falla del Casal Faller Moviment, com hem parlat avui. El dimarts que ve, a les 9 del matí, al Centre de Cultura Contemporània del Carmen, tindrà lloc la jornada Participació Ciutadana i Salut Comunitària en Pobles i Barris, organitzada per Comissions Obreres. Al dia següent, el dimecres 22, l'Aula Magna del Centre La Nau de la Universitat de València albergarà la conferència L'Hambruna Silenciada del Franquismo, Causes, Característiques i Conseqüències, impartida per Miguel Ángel del Arco Blanco, historiador de la Universitat de Granada. També, el dimecres 22, i també a la nau, es celebrarà la conferència Història de la Unitat Popular, 50 anys del golpe cívico-militar en Xile, amb la presència del professor Jorge Masgrich, Viviana, presidenta de la Casa de Xile-València, i Vicent, col·laborador del Ministeri d'Agricultura xilè de l'època d'Allende. El pròxim dimecres 29 es celebrarà la 30a edició dels Premis Dones Progressistes a les 7 en l'Ateneu de València. I des de l'11 de març ja es pot visitar al Museu Memorial de l'Exili l'exposició Exiliades, els fils vermells entrelaçats, que estarà disponible fins al 3 de setembre. Pues res, vos deixem així i gaudiu de les falles. Salut, una abraçada. Thank you.